En contra de les insuficients mesures per lluitar contra el canvi climàtic proposades per la Comissió Europea, a favor del multilingüisme a Occitània, a favor de la prohibició de l'ús dels transgènics a França, en contra d'una Constitució Europea. La suma dels activismes de José Bové només el poden conduir a repetir, a continuar la seva tasca política com a europarlamentari. En aquests darrers 4 anys ha estat vicepresident de la Comissió d'Agricultura i ara es presenta en una candidatura conjunta a la presidència de la Comissió amb Ska Keller, la líder dels Verds Alemanys. Volen donar exemple de paritat. De hippie californià a ramader i formatger francès, Bové és l'emblema dels valors altermundistes i ha defensat amb fermesa els interessos proteccionistes del sector agrícola francès i europeu. Però la biografia de Bové va quedar marcada per sempre quan el 1999 ell i altres membres del sindicat Confederació Camperola van atacar un McDonald's en construcció. Protestaven per l'augment dels impostos sobre alguns productes europeus als Estats Units, entre els quals el Roquefort, que el mateix Bové produïa a la seva granja de Millau. Va acabar la presó i en va sortir al cap de 40 dies. Seria la primera d'una llarga sèrie de condemnes que va aconseguir resoldre amb multes. Un gal irreductible resistint contra la invasió de productes agrícoles d'arreu del món. Doncs bona nit des d'Estrasburg, José Bové. Des dels Verds reclamen la fi de les polítiques d'austeritat. Però quina és la seva alternativa i, sobretot, en quins països fixaria com a exemples en aquests moments a Europa? Alors pour moi, je crois très clairement jo el que crec clarament és que la política de la Troika ha fet estralls, un dany terrible a tots els països, i aquesta política és legítima. Jo crec que ha arribat el moment de permetre als ciutadans que puguin participar en l'elaboració de plans de rellançament, però un rellançament que ha d'estar sustentat amb un gran pla europeu per acabar amb la transició energètica, finançar-la i assolir la tercera revolució industrial, que ha de ser una revolució verda, invertint col·lectivament i reforçant Europa amb polítiques econòmiques juntament amb la política financera, podrem ser capaços de tenir les eines per permetre als ciutadans perquè puguin participar d'una manera democràtica en les seves opcions. De tota manera, els Verds francesos han estat donant suport al govern de François Hollande, i François Hollande també té com a objectiu principal arribar a complir amb el dèficit. Quin és, doncs, el seu exemple? Quina és la política que poden exportar a tota Europa des dels Verds europeus? Alors, les Français... Bé, els francesos l'any 2012 van decidir participar al govern juntament amb els socialistes. Fa 15 dies vam decidir abandonar el govern perquè no acceptem més la política que s'ha escollit i la línia de François Hollande pel que fa a nivell europeu. Per tant, avui som solidaris, no respectem les eleccions que s'han acceptat perquè mantenen les polítiques d'austeritat. S'ha de canviar de rumb. És per això que amb els grecs, amb els catalans, amb els espanyols i amb els portuguesos som favorables, després de les eleccions europees, a començar des de zero amb la política de la Comissió Europea per permetre als pobles que puguin escollir el seu futur. Senyor Bové, està d'acord en què Catalunya pugui fer un referèndum en què es parli clarament de la possibilitat de convertir-se en un estat independent? Per mi, els catalans, de la mateixa manera que els escocesos, com els bascos, tenen el dret d'escollir el seu propi futur. I no és un estat, no li pertoca a un estat nacional, a una capital d'un país, d'un estat, escollir el futur dels pobles. S'ha de construir la fórmula ideal per tenir un futur diferent si els catalans escollen aquesta via. Però per mi queda clar que Catalunya té el seu lloc idoni a la Unió Europea. Forma part d'Europa, ha participat al desenvolupament d'Europa, i per mi la defensa de les opcions dels catalans és un element molt important. Doncs moltes gràcies, José Bové, candidat dels Verds a presidir la Comissió Europea. Moltes gràcies per ser el primer a ser entrevistat en aquest Telenotícies. Farem més endavant entrevistes amb els altres candidats al mateix càrrec. Bona nit. Bonsoir. Bonsoir.